què tal? M'acabo de fer el te matxa, la veritat soc un total de zero experta, però en tenia de quan el vaig voler provar i he decidit fer un altre intent per donar-li una oportunitat perquè el gust m'agrada, però el fet de preparar-lo a casa se'm complica. Estic gravant amb càmera nova, per això segurament aquest vlog tindrà bastants plànols desenfocats, tantes coses com que no quadraran. Estic intentant millorar la qualitat dels vídeos perquè és un meu hobby i crec que després de 2 anys crec que puc fer un update. També m'encantaria millorar la constància, però bueno, això ja són propòsits que segurament haurem parlat en el vídeo de la setmana anterior a aquest. És un vídeo que gravaré avui i és que avui tinc molta feina. O sigui, ara m'aniré a organitzar perquè no sé ben bé el que he de fer, però tinc coses de la uni, coses de xarxes, coses de... bueno, una mica de tot i coses com que tot són petites coses pendents que es van acumulant i em molesten molt i me les vull treure de sobre d'una maleïda vegada. Així que em veuré aquest te matxa segurament simplement a l'escriptori i ara començarem a preparar una mica el que serà el dia. Vull tornar a anar a córrer, la veritat. Ahir vaig fer com 2,5 quilòmetres només perquè feia molts dies que no podia anar perquè vaig tenir la regla, vaig estar com una mica constipada i vaig intentar-ho, però el meu cos no donava per si. M'agrada molt aquest repte. Jo havia corregut 10 quilòmetres en el seu moment. Vull tornar a ser aquest tipus de noia. M'agrada, m'ha fet sentir bé. Tinc una mica d'agulletes. M'agrada molt aquesta sensació i encara que avui faci un dia bastant lleig i em faci una mica de mandra, crec que vull tornar-hi a anar, la veritat. Em ve bastant de gust. Així que ens prenem aquest te matxa i anem cap a organitzar-ho tot. Acabo de mirar totes les coses que tinc per fer i no són poques. He de fer concretament 3 treballs de la uni, escriure les conclusions d'un altre i completar i començar com a dissenyar una cosa per una altra assignatura que he de presentar la setmana que ve. I vaig bé, però si no m'hi poso no aniré bé, saps? Llavors, em quedo aquí, bàsicament això serà tot el meu matí d'avui i pràcticament jo crec que la tarda també. Però, bueno, jo sé com ho puc fer i un cop estigui fet ja ho tindrem fet. Aquest seria el meu outfit. M'he posat aquesta samarreta i aquests texans i és que me'n vaig amb les meves amigues a prendre alguna cosa i després vindran uns altres amics a sopar. Senzilleta, però és que avui fa molt de fred i crec que és l'outfit perfecte. I ara ja agafo les coses i me'n vaig perquè vull anar amb autobús i així no m'han de portar ni res i també vaig més còmoda, no hem d'aparcar, tot molt millor, que no em deixi la targeta. I aprofitaré també per tornar unes coses a una botiga i a fer, no sé, a fer alguns encàrrecs, ja que surto. I vosaltres m'acompanyeu, vale? Adrián, ¿alguna cosa a dir al blog? Hola. Però que guai la càmera. Hola, he arribat a casa per fi, estic bastant cansada, però ha sigut molt guai, la veritat. La Fio i l'Adri són de les meves millors amigues i feia 1000 anys que no les veia, així que un cafè amb elles sempre és terapèutic. I a més he aprofitat que he anat a Granollers per canviar un parell de coses que havia de canviar que no m'anaven bé de Woman's Secret i com que no quedava, doncs perquè temes rebaixos i tal, no quedava gaire cosa, he agafat 2 coses que crec que són molt bones compres. Una, aquestes sabatilles, que són així com molt peludetes. M'encanten. Crec que són blanques, espero que em durin molt. I després, pijama, que és així camisero i és de ositos. M'encanta. Bona nit. Hola.
mirar coses també. Tot el dia estic mirant i mirant i mirant i mirant. Crec que això de l'examen t'ha cada impulsat més a dir vull deixar-ho. Literal, jo crec que sí. He tingut un quadre i considero bastant complicat en molts aspectes. Moltes assignatures, molta feina, treball, coses familiars, que normalment els quadres són més tranquils. Ja. Això. Però bueno, avui també el temps tampoc acompanyava. Jo sé que quan el temps està així jo soc més sensible. De fet, és el primer que he dit. Abans de començar a parlar del tema amb els meus pares, els dic, mira, avui havia de fer un munt de coses i no he sigut capaç com de posar-me, sí. O sigui, he estat com posada tot el dia. Però allò que estàs davant i no ho fas, no ho fas. Tu tranquil·la. No he sortit ni a córrer, imagina't. És que no em venia de gust. Has anat a córrer avui? No, i feia fred. O sigui, no m'he tret el pijama en tot el dia. Jo veuràs que t'he tirat. Bueno, ja veurem. Espero. Sí. Em fa molta ràbia perquè estic molt motivada per fer coses, però... En fi. Com veieu, el dia d'avui no ha sigut excessivament productiu. Per què mentir-nos? Però mira, he estat tota la tarda fent feina de la uni i ara vaig a berenar. Tinc una petita crisi existencial que crec que ja us explicaré en un futur, però bueno, res que un bon berenar no pugui solucionar, la veritat. Nació amb té boja i és que és iogurt de soja amb sirope d'agave, canyella i una mica de poma. Jo ara això ho barrejo tot bé i és que és espectacular. Bon dia. Ryan Little.